Hi ha éssers vius que, a pesar de que l'entorn els sigui favorable, viuen i tornen a viure. Aquest n'és un exemple. Fa 10 anys va aguantar una xerrada insípida a un públic desmenjat. La mirada furibunda de la conferenciant, jo, fastiguejada, i ser regalada com un present incòmode i no volgut. Va suportar l'atapeït trajecte en una hora punta dins del metro i un viatge en un autobús amb aire condicionat polar. Va assimilar l'arribada a una llar indiferent on no va trobar cap congènere i cap tracte deferent per part de ningú. Rec suficient, això sí. Però la van ubicar en un lloc lluminós i ella necessitava poca cosa per prosperar. Ve d'un lloc de vida austera on humitat i llum són vida. Han passat 10 anys i l'orquídea ha florit, com cada primavera. I la nena de la casa, en hores de confinament, l'ha descobert i ha dibuixat el petit miracle.